Primera jornada de vaga dels conductors d'autobusos i grues de les Balears. Reclamen la jubilació anticipada. En aquests moments es concentren a les portes de la Federació Balear de Transports a Palma. Maria Lida Molines, quin ha estat el seguiment d'aquesta vaga? La vaga ha estat seguida, segons els sindicats, pel 100% dels conductors d'autobusos urbans, interurbans i pels conductors de grues. En canvi, per la patronal, aquest seguiment a hores d'ara està només del 12%. En el que sí coincideixen és que per ara la jornada ha transcorregut sense incidents i que s'han complit els serveis mínims. Uns serveis mínims que recordem que en el cas dels centres escolars i els hospitals és del 100%, però pel TIP és del 60% i pels busos de l'EMT del 50%. Els conductors demanen, entre d'altres, la jubilació anticipada als 60 anys. Que los servicios mínimos que nos han puesto tanto en Menorca como en Mallorca como en Ibiza han sido, vamos, abusivos, ¿vale? Venimos peleando para y teniendo encima de la mesa la jubilación anticipada a los 60 años, así como los contratos de relevo y los coeficientes reductores debido a la penosidad y peligrosidad que este trabajo tiene. Creiem que els usuaris del transport s'han vist molt poc afectats per aquesta jornada, perquè per una banda el transport escolar cap a l'una li ha deixat el bus fora de l'escola perquè hi havia un 100% de serveis mínims, mentre el transport discrecional de viatger, que és aquell que acompanya o va cercar els turistes a l'aeroport i port, hi havia un 50%. Això combinat amb la participació en aquesta vaga que ha estat escassa, podem dir que cap viatger s'ha vist repercutit.